Hola, benvinguts al resum d'una recepta més d'un directe de Twitch on te vam fer un ajo blanco de meló i avellanes. Una sopa freda, una espècie de gazpacho, però mira, diferent amb la dolçor del meló i la textura de l'avellana. Molt recomanable, Així és una sopa molt freda que realment entra molt i molt bé. I a més és molt fàcil de fer, ja veureu que en res ho teniu fet. Vale, per començar hem de triar agafar el meló, a sota us deixaré després a la descripció tots els ingredients. És agafar el meló, pelar-lo, treure-li totes les llavors i el podem anar posant a dintre una... Jo vaig fer servir la Thermomix, podeu fer servir una batedora, un vas americà, el que vulgueu. Posar un parell o tres d'alls. Avui, com que no volia que ressaltés massa el gust de l'all, li vaig treure el germinat. És a dir, si us agrada molt l'all, podeu deixar-lo tranquil·lament, i si no li traieu i perd una mica la furtor, el que et retorna de l'all. I mira, tant en tant ho faig, i si no vols que destaqui l'all és una bona manera. Vale, aquí després vaig escórrer les avellanes i les ametlles, que les havia deixat 4 o 5 hores en remull, i també cap a dintre el got vam posar una mica de vinagre, un bon raig de vinagre, i l'aigua també la vaig ficar. De moment hi vaig posar aquesta, ben freda. El polsim de sal, una mica de pebre recent molt, tinc pebre de 5 colors, i ja ho tenim, ja podem anar per trinxar. Trinxem tot una mica, amb la primera trinxada, i veiem com queda, ens va quedar molt densa, i a partir d'aquí anem rectificant d'aigua fins a trobar el punt que ens agradi, de crema o de densitat, el que vulguem. Jo vaig fer un parell de vegades, vaig anar posant aigua fins que vaig trobar la textura que a mi m'agrada. Vale, i ara amb la batedora engegada a tope i anem posant oli, que ens emulsioni una mica, que ens doni una mica de molositat a la crema. Anem posant pel forat, si és un got transparent ho veureu millor. Aquí amb aquest tipus de robot costa més, però bueno, li vas posant i ja vas veient per dalt com va emulsionar una mica, i aquí és com queda així. Mira, aquesta textura a mi m'encanta, aquesta textura molt cremosa que li dona bàsicament les avellanes i les ametlles. Queda una textura densa, a mi m'agrada molt, que et notes el gust, el tacte de l'avellana, és molt... A mi m'agrada molt, així ben freda, i ara a l'estiu passa molt bé. Per decorar li vaig posar 3 o 4 avellanes, així senceres, a sobre a partir de trossos, i la figa hi queda molt bé. La figa hi queda molt bé perquè també freda de la nevera, la dolçor de la figa amb la cremositat de les avellanes fa un joc molt guai. I així és per decorar una mica de llavors de lli, que aquí estan barrejades blanques i negres, passa que no es veuen les negres, però hi queden bé, donen un toquet cruixent molt guai. I us deixo amb el tast. Se ve no, está delicioso. Uah, que bona. L'ametlla així trinxada, que deixa aquell... Bueno, jo la vaig trobar... A mi m'agrada molt anar-ne fent de tant en tant. És molt... Per un dinar, sobretot, així és... Clar, és una mica calòrica, perquè les avellanes i les ametlles, els fruitets en general són una mica calòrics, no és aconsellable per sopar, però per dinar, hòstia, trobo que et treu d'un primer ràpid. Bueno, gent, merci per arribar fins aquí, i res, us vaig passant més resums de receptes, i o ens seguim veient per aquí o ens veiem al Twitch. Vinga, gent, vagi molt bé, xau.